Controls com aquest a l'inici de la carretera de Santa Pau han servit per regular l'accés de vehicles a la zona central del Parc Natural de la Zona Volcànica en dies de màxima afluència, però també han provocat problemes a alguns veïns per arribar a casa seva i han acabat perjudicant establiments que han vist com baixava l'afluència de clients. Per evitar-ho, els diferents agents del territori presenten un nou dispositiu, segons el qual, davant un hipotètic control de Mossos, només podran accedir a la zona aquelles persones degudament identificades. D'una banda, els residents de Santa Pau i Batet podran recollir un distintiu als seus ajuntaments. Aquest tirat d'aquest distintiu el col·locarà en un lloc visible sota el que seria la ITV i en aquest sentit serà una rodoneta de color púrpura amb la qual la posaran i ja sabran dit el que és que són d'aquests municipis. No? De l'altra, per incentivar la cita prèvia, es demanarà als visitants que mostrin al mòbil o en paper un comprovant de l'estada, activitat o àpat que tenen reservat. Alhora, Turisme Garrotxa ha creat un formulari especial per a aquells establiments que no facin reserves online. Un aplicatiu amb el qual nosaltres entrem el nom del client, entrem el seu número de telèfon, el seu correu i directament ja li rep el mòbil el que seria aquesta validació de reserva amb la qual ja poden comunicar, ja poden passar el que seria aquest control hipotètic que es pugui crear. No? El nou sistema està preparat per activar-se aquest mateix cap de setmana de Setmana Santa si l'afluència de visitants ho requereix, però des de Turisme Garrotxa recorden que només es farà quan els aparcaments del Parc Natural estiguin plens i els Mossos d'Esquadra hagin de regular l'entrada de vehicles. Però sobretot hem d'entendre que no serà un tancament, ni molt menys es vol aplicar un sistema de barrera, vull dir, això ni d'ara ni en el futur, ni molt menys es vol provocar aquest sistema. El que intentem és intentar anar coordinats, intentar treballar amb allò que sempre havíem parlat, ja no solament en època de Covid, d'intentar que no hi hagi massificació, no? Que la gent pugui venir a disfrutar del territori en qualitat, en sostenibilitat i que també afecti el menys possible la població. No? Els ajuntaments, les oficines de turisme i els vigilants del Parc Natural també col·laboraran per aconseguir que fins i tot els dies en què més gent visita la comarca, els accessos es puguin fer de forma fluida i segura.